aventuraires! Com esteu? Comencem un nou any, per tant, comencem un nou repte. En aquest cas, com sabeu, ens agrada l'esport. Considerem que és molt important per la salut física i mental. Sobretot mental. Per una sèrie de qüestions hem hagut de deixar d'anar al gimnàs, però com que fa més de 3-4 anys que hi anem i doncs, tenim una mica de bagatge, ens hem pogut muntar una sèrie de classes que hem arribat a aprendre en aquest temps i res, avui hem decidit venir aquí dalt, al Puig de les Tres Creus, que sapigueu que som al desembre. Sí, és el nou repte de l'any, però el comencem al desembre, perquè l'has de començar l'1 de gener, si el pots començar qualsevol dia de l'any, un repte anual. Llavors vindrem un dia a la setmana aquí dalt a fer esport, i aquesta és la nostra idea. Hem d'explicar que no som entrenadores. No, això no és un tutorial per fer esport, no. Això és un vídeo per demostrar que encara que siguis un patata, amb el temps i amb l'esforç del que portem nosaltres fent en professionals de l'esport, tu en un determinat moment et pots fer una sèrie de coses perquè has adquirit uns coneixements i has fet tot aquest temps, doncs més o menys tu pots conèixer i pots agafar un tutorial d'internet amb professionals de veritat, sobretot amb professionals de veritat, i seguir un tutorial. Nosaltres no en som professionals, però creiem fermament en que s'ha de fer esport per, com us hem dit, la salut física i mental, i col·laborem, doncs, ensenyant-vos a tots vosaltres que es pot fer. Feu esport, senyores i senyors, que estareu molt més bé. Ens hem plantejat una sèrie d'exercicis que es necessita cronometració. Mentre la Maria està fent 3 exercicis que impliquen treball de cames, l'altra persona fa exercicis d'abdominals. Com que en aquest cas no cal repetir els mateixos abdominals 2 vegades, sinó que pots fer 6 abdominals diferents, mentre la Maria està fent 2 vegades els 3 exercicis de cames. I llavors quedaran 2 exercicis, un en farà un i l'altre en farà l'altre, i podem cronometrar tranquil. Bueno, va, cronòmetre. Blandi! Comencem. 3, 2, 1, va. No puc aixecar els braços amb tota la roba que porto. Com heu vist, se'ns ha acabat la bateria i no heu acabat de veure tot l'exercici. Però bueno, aquests últims exercicis l'únic que quedava és que canviéssim. Que jo fes el que feia la Maria fes el que feia jo, i ho hem fet 2 vegades. Correcte. O sigui que ja està, ja hem acabat per avui. Han fet 20 minuts de treball, que és el que nosaltres ens havíem proposat, de fer caminar un tros, venir aquí, fer els exercicis i llavors acabar de tornar fent una volta caminant, i així combinem exercicis aeròbics amb exercicis de força. Avui vull fer un petit comentari amb relació en el quan hem fet els quàdriceps. Sí. Com que aquí, a la creu, hi ha una part que és més grossa i més estreta. Llavors,
per poder-te posar ben posada t'has de baixar molt i realment Quedes en angle de 90 graus i llavors els quàdriceps avui ho he notat molt més pateixes que no més. pas. Clar, perquè normalment si ho fas en un aparell llis et pots posar una mica més còmode. Exacte. Però aquí Però t'has de t'has d'aguantar sí o sí. Exacte, i avui ha sigut allò, guapo, allò. Doncs ja ho sabeu, seguiu-nos al ritme!